Els alumnes d'entre primer i quart d'ESO de Barcelona que hagin suspès dues o més assignatures durant el curs podran estudiar aquest estiu a les biblioteques públiques de la ciutat i acompanyats de monitors exalumnes que els guiaran durant l'estudi. Es tracta del programa Suport a l'Estiu, Èxit al Setembre, amb què l'Ajuntament vol oferir més eines per a combatre el fracàs escolar. L'objectiu principal és incrementar els graduats en secundària i oferir-los continuïtat en els estudis postobligatoris, tot això amb la vista posada a aconseguir el seu desenvolupament personal, professional i social al llarg de la vida. El programa oferirà seguiment a 3.600 alumnes de 91 centres entre públics i concertats. Cadascun d'aquests instituts ha seleccionat 40 alumnes que rebran 30 hores de reforç per organitzar-se l'estudi, aclarir conceptes i preparar els exàmens de recuperació del setembre. A més, un professor de cada centre farà seguiment dels avenços aconseguits i del compromís de cada alumne. No es tracta de cap càstig ni d'enviar-hi els que han tret mala nota, es tracta d'identificar aquells alumnes que estan motivats d'una manera especial i que, per manca de recursos o per interès a treballar conjuntament amb els altres companys, poden fer aquest avenç durant l'estiu. L'Ajuntament de Barcelona ha invertit 161.000 euros en aquesta iniciativa que s'ha creat dins del marc del programa d'actuació municipal i que podria exportar-se a d'altres ciutats catalanes si els resultats en són satisfactoris.